Foment de Treball preveu una desacceleració econòmica al pròxim 2024. Europa veurà com la seva economia creix més lentament, mentre que els Estats Units i Xina veuran un creixement major. Les previsions apunten que el creixement a Europa serà de l'1,7 i a Espanya de l'1,6 el pròxim any. Una frenada del creixement que no s'ha de confondre amb una recessió, ja que l'economia continuarà creixent de forma més moderada. Salvador Guillermo és director d'Estudis i Economia de Foment. Que l'economia mundial es constata un procés d'acceleració, que no de recessió, vol dir que creix menys, que la velocitat de creixement és molt més baixa, fent que el que portem d'any el creixement es situa al 2,4, però l'any que ve estaríem parlant d'una forquilla entre l'1,6 i l'1,7, segons agafem les previsions del Banc d'Espanya o de la Comissió Europea. D'altra banda, es refreda la inflació amb un registre del 2,4% al novembre. En aquest context, l'informe indica que la política monetària mantindrà els tipus d'interès de referència en nivells elevats a mesura que es consoliden les expectatives de reducció de la inflació. S'espera que els tipus comencin a reduir-se en la segona meitat del 2024.